Cada any, l'Ajuntament de Ferreries convoca un concurs de pintura i de fotografia des qual surt la portada del programa de festes. La imatge que il·lustra les festes de Sant Bartomeu 2024 és una fotografia de Damià Coll, un ferrierenc amb una llarga i reconeguda trajectòria en el món de la fotografia, que ha anat evolucionant al llarg del temps. Amb ell parlam sobre aquest premi i la tècnica utilitzada. Damià Coll Coll, la imatge de la portada del programa de festes de Sant Bartomeu del 2024 ha estat obra teva. Sí. Com va ser una mica el... Procés de la foto? Sí. Fa uns quants anys vaig descobrir una tècnica que s'emprava molt en el nord d'Europa, que es diu moviment intencional de la càmera, que es tracta de fer borina a la càmera durant un cert temps per poder agafar moviment, no? I arrel d'aquesta tècnica doncs, vaig començar a fer fotografia en moviment, sobretot per atracar-me a la pintura, no? Perquè el que volia jo era atracar-me a que les meves fotos s'assemblessin molt a una pintura. I aquesta foto de Sant Bartomeu, doncs, bueno, des d'una finestra, vaig pensar, quan el cavall passa per aquí, doncs, intentaré seguir-lo. I aquest moviment va provocar aquest efecte, no? que sembla més bé una pintura. Però bueno, era un efecte cercat, diguem. No? De fet, cercar la pintura és una evolució dins l'etapa futura. Sí, es va això, perquè clar, fas un procés i t'arribes a cansar d'aquell paisatge nítid i, no? I clar i estàtic, i dius, bueno, però això... Jo com a caminador i conec molt Menorca, ho tinc tot fotografiat i el paisatge va arribar un moment que vaig dir jo tinc que trobar algú que m'aporti més, no? I va ser a través del moviment, no? Que vaig fer una passa més i sí, és fugir un poquet de lo clàssic, no? Sí, perquè això no és un premi a un jove que ha tingut la sort de tirar una foto ben tirada. Damià Coll té una història bastant intensa, publicacions, feines, no penso que no fa gaire per Ciutadella, Bec Coll, la sala Bec Coll, hi havia una exposició. La sala Xec Coll. Xec Coll. Amb en Carlos, sí. Hi havia una exposició, sí. I sempre hi ha moviments. Sí, sí, sempre he estat molt, molt inquiet i la meva vida ha estat etapes no diferents, i... però el tema, des que vaig descobrir la fotografia, no he anat a cercar un altre passatemps o un altre hobby, sinó que m'he quedat aquí i crec que ja no el mullaré. La fotografia ha estat, per jo, el punt final a cercar més coses. No? Què és el que porta la fotografia? Jo sempre he estat molt passional i em considero molt sensible en qualsevol història de la vida. I la fotografia, pues, això m'aporta molt de... Molt de sentir, no? Jo m'agrada fotografiar el que sent i la fotografia m'ha donat aquesta oportunitat d'expressar, de sentir, fins i tot diria que d'expressar una manera meva de ser. Vull dir, fins aquí he arribat. Molt bé, Damià, moltes gràcies per l'entrevista. Sabem que ja s'estan preparant fotografies per partir cap a una altra exposició ja. Sí, no? Sí, sí, sí. I res més, bon Sant Bartomeu. Pues molt bé, bon Sant Bartomeu a tothom, moltes gràcies. A Sa Canova elaborem els nostres productes en sa recepta tradicional, amb molta cura i tecnologia innovadora per obtenir-ne el resultat més saborós. Mobles Can Triai, avui i sempre, amb tu. Ca meva és lloc més còmode del món.
el camp, el jardí, taller, venda, lloguer i reparació de maquinària agrícola i industrial. Tabema.